Inura és una cooperativa d'arquitectes formada per 3 socis cooperativistes que som Maria Josep, Maria i l'altra companya Maria. Des d'Inura transmetim aquests valors que les 3 compartim cara a la sostenibilitat, la perspectiva de gènere en la nostra arquitectura i també a l'urbanisme. A l'actualitat estem endinsades en la rehabilitació de places públiques i també la recuperació i rehabilitació d'edificacions i pisos individuals on transmetem aquests conceptes que poden acompanyar i ajudar a la funcionalitat que necessita cada un dels usuaris. Respecte a perspectiva de gènere o feminisme seria que ens sentim segures i protegides. Això ho fa molt també la visibilitat de l'espai, les connexions visuals de l'espai tancat, no construït, a l'espai obert ens dona una sensació de seguretat. En quant als temes de sostenibilitat, el que nosaltres intentem és la reutilització de tots aquells elements o productes que ja existeixen i podrien reutilitzar-se en el mateix ús o un ús diferent. Després, la possible implementació d'aïllaments, carpinteries, etc., que provenisquen de materials el més naturals possibles. També la possible contractació de professionals i tècnics de l'àmbit local per a que els desplaçaments i tot el procés de construcció siga el més pròxim possible. Respecte al LLAMP, per a nosaltres ha sigut un projecte molt interessant i important, ja que nosaltres 3 som arquitectes, però no sabem com portar una cooperativa, què és i tot el que comporta. Ens ha ajudat a treballar també la part burocràtica, un pla de viabilitat econòmica del nostre projecte de futur, que és l'estudi d'arquitectura, el rellançar-nos en les xarxes socials, el tindre una presència en la web i que ens ha ajudat a tirar endavant.